Ara fa una mica més de 2 anys, un 24 de març, m'escollieu presidenta de l'Assemblea. El dia abans havien detingut a mig govern i a la presidenta del Parlament. L'endemà detenien el president Puigdemont a Alemanya. El país estava commocionat, païnt encara, les bases independentistes païnt encara el que havia passat l'octubre del 2017 i païnt la repressió. I l'Assemblea va saber llegir el que havia passat a l'octubre del 2017. Va saber llegir que aquesta era una partida que jugava en clau de poder, no només en clau de legitimitat. Vam tornar a defensar la unilateralitat perquè la unilateralitat no havia fracassat. El que va fracassar va ser l'expectativa del diàleg. L'Assemblea s'ha readaptat, ha seguit fent mobilitzacions que l'han caracteritzat des de la seva creació. Manifestacions per la llibertat dels presos, les manifestacions unitàries del judici, la manifestació de Madrid, 2 grans 11 de setembre, unes marxes per la llibertat espectaculars, però ha fet coses diferents, com la campanya Eines de País, potenciant els sindicats compromesos amb la República Catalana, amb la candidatura a Eines de País a les cambres de comerç de Terrassa, Manresa i la victòria de la de Barcelona, o la incidència en col·legis professionals que comencem a fer. També l'Assemblea, com mai, ha internacionalitzat la causa de l'autodeterminació a Catalunya. L'hem presentat a la OSCE, l'hem presentat a Nacions Unides, l'hem presentat a Westminster, l'hem presentat a l'Assemblea Nacional a París i al Bundestag, amb l'ajuda de les assemblees exteriors. I ara hem de persistir en la direcció adequada, ajudant, sí, a superar el 50% més 1 dels vots a les properes eleccions al Parlament de Catalunya, però també continuant de manera persistent la pressió als partits polítics, perquè com la gota que forada la roca, el que hem de fer és acabar el que vam començar l'1 d'octubre del 2017. Endavant, Assemblea.